Nosaltres som l'Enric Ferrés i la Joana Llaurador. Nosaltres hem estat treballant a l'Institut Josep Brugolat de Banyoles i hem fet un projecte entorn a la idea de la col·lecció. De fet, nosaltres sempre treballem entorn a aquesta idea, entenent la col·lecció com una cosa molt àmplia, partint des d'una col·lecció d'un museu, d'una col·lecció d'art, passant per una col·lecció de cromos i acabant amb una llista de música a l'Spotify. En aquest cas, el que vam fer amb els alumnes va ser fer una petita introducció d'història de les col·leccions perquè ells comencessin a entrar en el món del col·leccionisme i entenguessin com han arribat a formar-se els museus. Un dels exercicis que els vam fer, per exemple, va ser quan vam tocar el tema de les Wunderkammer, on entre tota la classe vam recopilar objectes de l'institut i en vam construir una. Això, per exemple, hi ha alguna imatge que es podrà veure aquí, el bòlit de la Wunderkammer. Concretament, en aquest projecte, el que vam fer va ser, es titula Un museu de paper, i el que vam fer va ser treballar la idea de col·lecció amb els nens, i el primer exercici va ser fer una còpia estricta d'alguna peça de la col·lecció del MoMA, de Nova York. Després van triar, van fer, havia de ser estricte amb els materials, amb tot això, d'una manera molt rigorosa, i posteriorment vam començar a pensar quina seria la nostra col·lecció que podríem fer. Vam anar veient idees, anar votant, fins que va sortir fer una col·lecció de xuletes. Ens vam dir que si aconseguíem 400 xuletes els hi portaríem al Justin Bieber, que de fet el coneixem. Però no, en van aconseguir com 30 i pico, amb la qual Justin Bieber fora, i llavors el que vam fer va ser elaborar un examen basant-nos en el contingut de les xuletes. Llavors també hem fet una peça, que es pot veure a l'exposició, que és basant-nos en una peça de l'Isidor Valcárcel Medina, de la col·lecció del MACBA, que es diu La Xuleta. Hem vist tots els continguts i hem elaborat l'examen. I a l'exposició podeu veure que l'examen l'ha fet el Jordi Mitjà, el comissari de l'exposició. I llavors els nens el que van fer va ser, amb les xuletes que van recopilar, elaborar un examen i fer-lo als professors. Llavors van venir els professors, van fer l'examen, els nens van vigilar que no copiessin tot això, i després el van corregir i fins aquí.